coneguts una altra vegada. És un plaer poder trobar-nos novament per seguir analitzant la nostra estància en aquest món i el nostre pas per la vida, havent de patir circumstàncies que no sempre ens resulten agradables. Soc en Jordi Abad, us parlo molt de gust i estic acompanyat del doctor Ferran Sabater i el cultor tècnic de l'Edgar Pérez, que amb molt de gust compartim amb tots vosaltres, amb tots vostès, el que ens sembla que és una aproximació al tema del patiment humà. Què tal, Ferran? Com estàs avui? Bueno, doncs amb bona disposició i content de compartir aquesta taula de conversa amb tu i amb el meritori treball que fa l'Edgar. I amb tots els que ens acompanyen a l'altra banda del micròfon. Home, evidentment, si no fos per elles i ells no tindria sentit. Hi ha una de les experiències que vaig conèixer quan era jove i que em va impressionar, que és la manera en què ensenyen a cantar a un ocell de concurs. El tanquen en una habitació on hi ha altres ocells cantors, li tapen la gàbia amb un drap perquè estigui a les fosques i el deixen allà escoltant el cant dels ocells experimentats en guanyar concursos i fins que l'ocell jove aprèn totes aquelles melodies. I un cop les ha après, llavors el treuen, ja, en fi, el destapen i ja està per concursar. I aquesta experiència ens pot il·lustrar la nostra vers les dificultats amb les que ens trobem a la vida. Hi ha una altra expressió de l'apòstol Pere que trobem a la primera carta, al capítol 1, verset 6, que ens pot introduir en aquest aspecte. Doncs el llegirem, primera de Pere 1, verset 6. Diu: per això esteu contents, malgrat que encara hàgiu de ser afligits un quant temps per diverses proves. Això de les proves no és l'experiència més agradable, no?, que ens podem trobar. Ja ho hem estat repassant en altres programes. Quan ens venen les coses dures o complicades, difícils, ei, patim una mica. A mi m'agradaria, si em permets, fer un comentari. En primer lloc, crec que el títol d'aquesta setmana, això de la gàbia de l'ocell, no és el més encertat. Hi ha una dita en castellà que diu: la letra con sangre entra. I jo crec que estem influenciats per aquesta expressió, no? La letra con sangre entra. Jo vaig estar fa un temps al Marroc, que vaig estar colportant, i després he anat també amb programes d'ADRA per ajudar allà. I he vist les escoles tradicionals, i els nens estan asseguts a terra i el professor va llegint i els nens ho tenen que repetir. I el que s'equivoca o es distreu té una vara llarga, el professor, i bomba! Els hi pica a les mans o els hi pica al cap dels nanos que no segueixen la classe. Doncs bé, jo crec que aquest no és el mètode de Déu. Aquest és un punt de vista distorsionat per les tradicions humanes. Nosaltres projectem en Déu la nostra forma de viure i veure les coses, i li fem dir a Déu coses tan absurdes com que utilitza mètodes violents per ensenyar-nos i corregir-nos. Però jo crec que si llegim amb atenció la Bíblia, podem entendre que és Satanàs qui té el màxim interès en fer-nos veure a Déu amb violència i severitat envers l'ésser humà. I això des dels primers contactes que va tindre Satanàs
amb Adam i Eva, fins al moment actual. Des de la primera conversa amb Eva i Adam, Satanàs ja insinua que Déu, per exemple, no vol que sàpiguen més, que sàpiguen la diferència entre el bé i el mal i d'altres mitges veritats. Això és el sistema, el mètode de Satanàs. I nosaltres, els éssers humans, com a babaus, ens creiem el que ell diu, i que Déu ens vol corregir amb violències, que vol s'enfada quan fem les coses malament. Recentment hi he estat amb un viatge, disculpa si m'allargo una mica, a Grècia, i allà, doncs, amb les amb escoles filosòfiques, no?, de Grècia, doncs ja s'assimila els déus amb els homes, en el sentit de tindre pensaments similars, de tindre sentiments similars als dels homes. És a dir, els éssers humans projecten sobre els déus pues, els seus mateixos sentiments i actuacions. I nosaltres, els cristians, que ens diem cristians, doncs tenim tendència a fer el mateix, a projectar en Déu els nostres sentiments, els nostres punts de vista, i li fem dir a Déu coses que potser no són molt certes, no són molt reals. Sí, no, estic d'acord amb això. Ja ho esmentàvem en un altre programa, que nosaltres som una mica homocentristes. O sigui, ens pensem que som el centre, el melic de tota l'existència. I no és tan així. El problema, la situació del patiment, de l'angoixa, del bé i el mal, és quelcom que a nosaltres ens toca com d'esquitllada, no? De costat. No és el nostre problema. Nosaltres estem ficats en aquest problema. Però és una situació que afecta el bé i el mal, a Déu i el dimoni, a la justícia i la injustícia. Abans de l'existència dels éssers humans. Bastant abans. És un conflicte ideològic i real entre les insinuacions i les mentides del diable i el que Déu vol que els éssers intel·ligents que hi ha en l'univers doncs entenguin i acceptin voluntàriament, no per força. I aquí està la cosa. Ni per por, ni per violència, sinó que entenguin que la voluntat de Déu sempre és el bé, mentre que el desig de Satanàs i la seva activitat està encaminada a causar problemes. A la destrucció. A la destrucció, exacte. I aquí està el tema, que nosaltres estem esquitxats sí. per aquest mal, per aquestes condicions desfavorables, i enmig d'aquesta esquitxamenta, enmig d'aquestes taques que ens produeix aquest mal, tenim que viure com a cristians. I Déu ens diu, no us preocupeu, que jo estic per sobre de tot això. I malgrat que esteu atravessant aquests moments difícils, jo puc escriure dret sobre els vostres renglons que estiguin torts. I al final conduiré les coses perquè us vagin bé. Però clar, mentrestant, mentre nosaltres estem ficats en aquest problema, en aquesta esquitxamenta, en aquest, atravessant el fang, estem enfangats. I a vegades ens costa veure aquest punt de vista. Sí. I clar, llavors diem, no, és que on és Déu quan hi ha les guerres? On és Déu quan es moren els nens de gana? On és Déu quan el meu fill es va matar amb una moto? On és Déu? I la visió aquesta que ens esmentes,
de que Déu vol el nostre bé i és el dimoni el que vol el nostre mal, aquesta visió és poder una de les respostes que nosaltres podem tindre més coherents o més satisfactòries per veure el problema en el que estem ficats, del mal, de l'angoixa, del pecat, com dèiem en el programa anterior. Sí, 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 sí. I clar, llavors veiem que la Bíblia ens presenta algunes situacions, com el poble d'Israel, sí, quan es troben amb unes aigües que estan amargues, quan es troben en un desert que no hi ha aigua, quan, jo què sé, el mateix Jesús va al desert i ve el diable i el tenta, quan Pau està a la presó, quan Daniel és ficat en un fossar allà amb els lleons. O sigui, ens trobem experiències que diem, ostres, a veure, no són ben bé les meves, però s'hi assemblen. I de totes aquestes experiències en traiem algo positiu, que van sortir. Sí, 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 sí. És que, per exemple, això que mencionaves tu d'Israel, a la sortida d'Egipte, no? Van veure meravelles, per part de Déu, però també van veure la persecució dels egipcis que els hi venien al darrere, i ja es van oblidar, per dir-ho així, de les meravelles que havien vist. Feien no res, feia molt poc temps. I el mateix això amb la manca d'aigua en el desert. Però diu que després d'això els va conduir a Elim, on hi ha 12 déus d'aigua, és a dir, 12 fonts d'aigua en el Sinaí. O sigui que, bueno, d'alguna manera, si fóssim mínimament intel·ligents, doncs veuríem de què ens fiquem en problemes, però Déu ens dona solucions. El que passa que som impacients, i ens precipitem i volem resoldre les coses a la nostra manera, i aleshores ens equivoquem. I aquí és on podem també ficar un altre ingredient en aquest menjar que estem fent, en aquest tema que estem analitzant, que és el de la fe, que ja l'esmentàvem en un altre programa. Si no tenim fe, si no tenim confiança, si no tenim la certesa de que Déu està a darrere, està lluitant per nosaltres, com deia el Salm 23, que també vam esmentar en el primer programa, Déu és el nostre pastor, i malgrat que passi per la vall tenebrosa, ell segueix estant allà, segueix estant vigilant per on anem, i al final tindrem la recompensa, no? La taula davant dels nostres enemics. És que sense fe no podem analitzar això, i poder tenir en compte aquest concepte, el concepte de la fe i de la confiança i de la visió més àmplia de tot el problema, es pot conduir, si no a la solució, almenys a l'esperança. Aquí, en aquesta setmana, també es menciona l'experiència de Jesús mateix en la seva preparació per al ministeri, que va estar durant 40 dies en una zona aïllada, en una zona desèrtica, no? I durant aquests 40 dies va patir les tentacions de Satanàs, ho diu clarament, Sí. Qui li va provocar les tentacions, Però després també es menciona la carta de Jaume, de l'apòstol Jaume, en el capítol 1 i el verset 13, que diu clarament, diu: Déu no tempta a ningú. Déu no tempta a ningú. I com veiem, Jesús clarament va ser tentat pel diable, per Satanàs. Per tant, crec que
amb aquestes dues cites bíbliques, de l'experiència de Jesús, en Lluc capítol 4 i l'apòstol Jaume capítol 1, veiem això. Satanàs és el que tenta. Déu no tenta a ningú. Jo, en fi, per mi és poder, insisteixo en aquest aspecte, perquè és un dels punts que m'ha ajudat a entendre millor tot aquest tema. Si acceptem l'existència de Déu com a bé, com a justícia, com a veritat, llavors tenim que acceptar l'existència d'un altre, el que coneixem com a diable, com a dimoni, com a Satanàs, perquè la Bíblia ens ho diu així, però que es podria dir d'una altra manera, però és igual, però aquest altre té que ser el que promou o el que representa el mal, la injustícia, la mentida, el contrari a lo que Déu presenta. I a mi aquest plantejament m'ha ajudat a entendre tot aquest tema del patiment, perquè si no, és que no té sentit. Cauríem, com dèiem en uns programes passats, en una esquizofrènia intel·lectual. O sigui, no pot ser que Déu sigui la font del bé i la font del mal. Sí. O sigui, això ho defensen alguns plantejaments religiosos orientals, el yin sí, i el yang. O sigui que és el mateix amb dos cares. El déu grec, el Hanum, sembla que era que tenia dos cares, no? Sí. Llavors, no, això no és així. Efectivament, no pot ser així. A la Bíblia, repetidament, diu això d'una font no pot rajar aigua freda i calenta a la vegada, etc, etc. De tota manera, també m'ha agradat la part última del tema aquest, on parla l'apòstol Pere referint-se al patiment dels cristians jueus de la diàspora. És a dir, els cristians que van ser perseguits primerament a Judea i van tindre que fugir, es va produir una diàspora, i després en els llocs on van anar a parar també alguns van tornar a ser perseguits. I l'apòstol Pere vol deixar un missatge optimista, un missatge d'esperança. I diu, els hi explica que el ministeri de Crist assegura la salvació. És a dir, no es tenen que angoixar, per dir-ho així, per la seva pròpia salvació, perquè el ministeri desenvolupat per Jesús com a home ja proporciona la salvació dels cristians que per fe accepten el fet que Jesús ha viscut, ha mort i ha ressuscitat per les seves criatures. I aleshores afegeix, esteu contents, malgrat que encara hàgiu de ser afligits. Com veiem, en general, quan es tracta aquest tema de les afliccions en la Bíblia, els autors bíblics sempre acaben amb un missatge optimista, amb un missatge d'esperança. No sigueu pessimistes, estigueu contents, perquè finalment el bé s'imposarà sobre el mal. I aquesta és una seguretat que podem tenir gràcies a la lluita que Jesús, Déu, entre nosaltres, va tenir amb el dimoni, amb el mal. Al final van estar els dos allà barallant-se i al final el bé, la justícia, la veritat es va imposar i va guanyar. I gràcies
aquest guany, gràcies a aquesta victòria, nosaltres podem tindre la certesa de que al final també guanyarem, si tenim aquesta confiança. I aquí està el tema, aquí està la cosa, que, a veure, tots, cristians i no cristians, hem passat per crisis a la vida, de diferent mena, però hi ha gent que no té aquesta esperança, no té aquesta confiança, i simplement diuen, bueno, mira, m'ha tocat i ja està. I els que tenim aquesta confiança direm, bueno, mira, aquest mal m'ha tocat a mi, però deixarà de tocar-me. I això és el que ens dona esperança, no? Sí, sí, efectivament. D'alguna manera tindria que ser almenys la diferència entre el creient cristià i el que no ho és. Doncs, en fi, podríem seguir analitzant aquest tema, però per avui ho deixarem, perquè inclús podríem parlar de si hi ha tentacions o hi ha situacions col·lectives, no solament l'experiència personal, sinó que podem passar per crisis o per situacions angoixants simplement perquè creiem el mateix. I d'això, en fi, tota la història i totes les cultures i tots els països han passat per experiències de gent que, degut a que tenien una ideologia determinada o que pensaven d'una manera determinada, han estat perseguits o han estat maltractats o han estat, en fi, situacions desagradables. Per això ens ampliaria molt el tema i avui em sembla que ja en tenim prou, no? Sí, sí. Molt d'acord amb això, de que no solament hi ha experiències personals difícils, sinó també experiències col·lectives. I bueno, ho veiem amb el poble d'Israel i la seva manera de reaccionar, alguna vegada positivament i d'altres no tant. No tant. Bueno, nosaltres també ens tenim que emmirallar amb aquestes experiències per aprendre, per no caure amb els mateixos errors, malgrat que, en fi, tenim tendència sempre a caure amb els mateixos errors, però tenim que procurar no fer-ho. Aviam, són més les noves preguntes que anem descobrint, que ens van sorgint, que les respostes que anem trobant en el camí, no? Però seguim endavant, encoratjats per l'interès de trobar les respostes que puguin satisfer les necessitats més fondes del nostre cor. Així que us convidem a acompanyar-nos en aquesta cerca en el proper programa. Gràcies, Ferran, per acompanyar-nos. Ha estat un plaer.